els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. La incorregible mil·lèsima. Claristòtil, no t'has de preocupar. Ja ha passat el perill. Perill? De què em parles? No es preocupi, professor. Només ha estat una remullada i un parell de nyons. Es podria explicar millor? Li aconsello que el noi vagi a ficar-se al llit si no vol que agafi una pulmonia. Però... Els meus pacients m'esperen. Fins aviat. Es pot saber què passa aquí? Va, fill, entra. I vostè a què ha vingut? Ha! Quina rebuda! Oh, jo t'ho explicaré tot. Veuràs, feia molt de vent i la carta se'ns va escapar de les mans. La vam perseguir fins a l'estació i quan l'Infinit anava a recuperar-la, va caure al riu. No! Per sort, el senyor Carter, amb el seu gran coratge, el va rescatar. Exactament! I a més, he recuperat la carta! Li agraeixo molt, però no creu que va amb retard? Com diu? Doncs que aquesta carta ja hauria de ser a Ciutat Matemàtica. Perdoni, excel·lència, però no ha estat culpa meva! Oh, que necessita ajuda. El que necessito són unes vacances indefinides i una medalla pel que he fet. No! El món és ple de desagraïts. Quin caràcter. Sens dubte, eh? Oh, Déu meu! Val més que et fiquis al llit abans que et posis pitjor. I estic totalment d'acord. Anem, Infinit, t'acompanyaré. No. Jo només intentava ajudar. Doncs ja ho has fet. I per partida doble. Jo amb la cama trencada i l'Infinit a punt d'agafar una pulmonia. Qui serà el següent? El Cuco, potser? No, aquest no. Aquest està de la teva part. Oncle Aristòtil, em sap molt de greu el que ha passat. No és suficient de lamentar-se. T'ho has de proposar. O domines el teu caràcter o tornaràs amb la tia Helènica.
D'acord, si és això el que vols, desapareixeré de la teva vida. Ben pensat. Marxaré al Carib. Sí, nedant. Oh, no, el meu rampell altre cop. No puc dominar-me. L'oncle té raó. Des que he arribat només he causat problemes. Seria millor per tothom que tornés a Ciutat Matemàtica. Però aquest lloc m'agrada. És tan acollidor. Mil·lèsima! El terrible pirata Aristòtil t'ordena que tornis al vaixell. Mil·lèsima! Ara vinc, oncle Aristòtil! Oncle Aristòtil? Passa, Mil·lèsima. Bon dia, oncle. Molt bé, gràcies, però val més que vagis a veure com està l'infinit. Ara mateix hi anava. Després de l'ensurt d'ahir, confio que... Vaja, crec que serà un dia de visites. L'infinit se n'alegrarà molt. És fantàstica. Oncle Aristòtil, és una clau màgica? Què? Com? Dóna'm això ara mateix. Ho sento, jo no volia. Espero que no torni a passar. No toquis mai més aquesta clau. I ara, vés-te'n, sisplau. Les visites són a punt d'arribar. L'oncle Aristòtil ens amaga alguna cosa. Oh, ja són aquí. Hola, Coco. L'infinit rebrà unes visites aquest matí. Tu també el vols veure? Doncs anem-hi. Ja va. Benvinguts a bord.
Us dono les gràcies a tots per venir, i especialment a tu, 2. Em sap greu haver destrossat la barca. Doncs busquem la solució. En construirem una de nova. Sí, crec que tinc l'obligació de fer-ho. És clar que sí. I la farem entre tots. Ja ho veureu. Serà un vaixell fantàstic. Però ell tenia una barca. Un vaixell és molt millor. Ha! Construirem un vaixell pirata. Ha! I un cop acabat hi navegarem tots plegats. Imagineu-vos-ho per un moment. Un oceà immensament blau d'aigües cristal·lines i la remor de les onades d'escuma blanca que es gronxen suaument. La brisa marina ens porta la inconfusible olor de la sal. I allà, al mig d'aquell gran oceà, un vaixell pirata navega rumb a l'illa Cap de Roca. Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0. N'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres.